Aquesta setmana doncs, hem vist no, el passaport de Viladecans, el passaport aeronauta, que és un projecte que està dintre de l'estratègia 360 de Viladecans, que vol dir doncs, que tot el temps és educatiu, que el temps que passem dintre de l'escola és molt important, però és molt important també el temps que passem fora de l'escola. Llavors, a Viladecans hi ha ofertades un munt d'activitats lúdiques, esportives, culturals, de tot caire, i aquestes activitats les trobareu sempre al web i podreu anar utilitzant el passaport per anar omplint aquelles activitats que trobeu. Els nens estan bojos, de contents, els hi encanta, ho han rebut com si fos anem a Port Aventura, eh? Una cosa, oh, que xulo, quantes activitats, podem donar-los l'oportunitat de fer coses amb els pares fora, que no costin diners, que puguin fer amb tranquil·litat, que els pares no els hi diguin que no, que després ho puguin portar aquí a l'escola i comparteixin amb tots els companys, perquè tots els companys tenen les mateixes oportunitats, i ells estan molt engrescats. M'agrada perquè és divertit i aprenem moltes coses. El que més m'agrada és fer les activitats, perquè aprens molt i pots millorar els teus nous superpoders. Amb l'aeronauta ara mateix estava fent un Skype room, he mirat els superpoders que tinc i els que tinc que desenvolupar i de moment podré fer activitats a fora i a la meva casa. Doncs a mi em sembla divertit i xulo poder venir aquí i aprendre. A mi m'ha agradat i perquè estem aquí i aprenem.